No, el que vull dir és, per exemple, tu i el teu home perquè esteu junts. Que perquè estem junts? Sí, va, per què? Doncs no ho sé, perquè... Però el motiu real, No em vinguis que us estimeu i mandangues. No em vinguis amb abstraccions. Doncs llavors, no sé què dir-te'n. El senyor Félix Garriga, és vostè? El meu nom és Pere Puig, li truco de la policia. Sí, exacte. Vostè ens ha trucat en relació a la desaparició de... Sí. Em pot explicar més o menys el que va veure? Sí. Sí. Entenc. M'està dient que va veure un nen que pujava en un cotxe. A veure si l'entenc. M'està dient que era el nen el que conduïa el cotxe? No ho dubto pas, però és que el nen que ha desaparegut té 3 anys i no crec que... No, esclar. Ho tindrem en compte. No, ha fet el que havia de fer. Gràcies. Només t'he deixat els que tenien algun sentit. Doncs si aquests són els que tenen sentit... Com us vau conèixer? El què? Tu i el Claudi, com us vau conèixer? En una discoteca. Ja, però com? Concreta. Doncs perquè va entrar al lavabo de dones en lloc del d'homes, i jo estava dins. Al lavabo? Sí, ja ho coneixes, no s'assabenta mai de res. Ja, però... Doncs mira, perquè s'estava pixant a sobre i no es va fixar en el dibuixet de la porta. Ja, però què va passar? Com us vau... Què va fer que et fixessis en ell? Doncs que va entrar amb els pantalons descordats i ensenyant-ho tot. Em va veure, va dir, hòstia! Va fer mitja volta i va sortir. Després a fora ens van tornar a trobar. Em vaig fixar que s'havia tacat els pantalons. Em va agafar a riure i ja va estar. O sigui, que si no hagués entrat al lavabo de dones amb els pantalons descordats ensenyant-ho tot, potser no us hauríeu conegut. I potser ara no estaríeu vivint junts. Doncs segurament. Aleshores tu, amb qui estaries? Doncs tu estaries amb un altre home i ell amb una altra dona. I seríeu tan feliços i els estimaríeu tant a ells com us estimeu el Claudi i tu. Potser sí, però no veig on vol anar. Pensa. Tinc raó o no? Tu estàs amb ell com podries estar amb qualsevol altre. Si no hagués entrat al lavabo de dones, no estaríeu junts. Encara més, potser si hagués entrat però no ensenyant allò, o encara que hagués entrat ensenyant-la, si després no s'hagués tacat els pantalons de pipí, a tu en trobar-te'l no t'hauria entrat al riure, no hauríeu començat a parlar i en conseqüència avui tampoc estaríeu junts. I això no és bon ni dolent, entén-me, és així i ja està. I què? Res, que la vida... Que tot això de la mitja taronja és... Al final et trobes amb qui et trobes i ja està. Això no és cap tragèdia, entén-me. Vull dir que potser tens sort o no. Tu, per exemple, estàs contenta, però tant et podia haver anat bé com malament. A veure, potser sí que va ser una casualitat que ens trobéssim allà al vàter i la taca i tot plegat, però ens vam agradar, ens vam triar també d'alguna manera. Triar. Quants homes havies conegut abans de topar-te amb ell? Home, uns quants. Però quants? Digues un Jo què número. sé, uns quants. 50. No, home, no siguis burro. Ni 50, menys de 50. I quants homes de la teva edat que estiguessin disponibles en aquests moments a Barcelona hi podia haver? Milers. Sobre quin tant per cent vas poder triar? Un tant per cent ridícul. I això és triar? I això és tenir capacitat d'elecció? Senyora Maria, pot triar entre la merda, la caca i la porqueria, fantàstic. Escolta, tu... I ell igual, tots dos, vull dir. Mira, quan has vistes 3 o 4 ja les has vistes totes. Tampoc hi ha tanta varietat. Hi ha vegades que dius unes coses, com pot ser tan... Tant què? Res. Has dit que ara havia de venir la mare? Sí, A fer què? vull tornar-ho a repassar tot amb ella. Potser ara recordo alguna altra cosa. Inspectora. Què? No, res. Ja ho sé, però què vols? No dic res. Antonia López. Hola, bon dia, li truco de la policia. El meu nom és Pere Puig. Aquest matí ens ha trucat en relació a la desaparició d'un nen. Sí. Expliqui-m'ho des del principi, sisplau. Sí? Entenc. I on va sentir aquesta conversa? Al mercat. I diu que eren un home i una dona. I va sentir vostè la paraula segrest o
No, no ho poso en dubte pas. És que només vull deixar clara la cosa, sí. D'acord. Recorda alguna cosa més? Com anaven vestits? Sí? Perdoni, no li sembla una mica estrany que al mig del mercat anessin vestits amb plàstics fluorescents? No, clar. Si són extraterrestres és normal. No. Gràcies. Si necessitem alguna cosa ja la trucarem nosaltres. No ho devien dir, això dels extraterrestres, quan hi van agafar la trucada. I els plàstics fluorescents? Jo què sé, no l'he agafat jo, doncs. I què volen, que es passem tot el sant dia parlant amb penjats? Ja sé que no sabria de res, però aquesta noia ha perdut el seu fill fa 2 dies i no tenim ni punyetera idea de què pot haver passat. No té marit, està més sola que la una. Almenys venir aquí li dona alguna cosa a fer i així té la sensació que ens estem preocupant del seu cas, que és la veritat. El meu petit té 4 anys i també va al parc com aquest. I no tenim res. 0! Una persona destinada per tu. Hi ha gent que s'ho creu, això. I després passen els anys i diuen, doncs quina merda de destí. Pere, de vegades tinc la sensació que no m'escoltes. La vida és la vida, no fotem. Tu estimes el teu home, d'acord? Però si estiguessis amb algú altre també l'estimaries, oi? Doncs ja està. Molt bé, ja està. Escolta, quan acabis de comprovar... És que a mi les pel·lícules romàntiques em posen del revés. Què vol dir? Que veus una dona i quedes garrativat com si t'haguessin fotut un cop de roca al cap. La veus i patam, ja estàs enamorat. No fotem, mira què fàcil. Et venen les seues històries i després ja t'arreglaràs. Pere, qui et ven històries? De què collons estàs parlant? De les pel·lícules. Ahir quan em va rellevar el Ribó vaig anar al cine amb una amiga i la pel·li era... no colava per enlloc. Era la història d'un paio que era repartidor de pizzas i... A veure, tu et casaries amb un repartidor de pizzas? No ho sé, no he vist la pel·li. No, seriosament. Te n'aniries al llit amb ell, però no te casaries. Sí o no? No, senyora, no. No t'hi casaries. I ara no m'entenguis malament. És clar que pots casar-te amb un repartidor de pizzas o amb qui sigui. Però si tu tens unes certes inquietuds, esperes que la persona amb qui visquis comparteixi... Per enamorar-te, has de sentir una certa admiració per l'altra persona. No pots enamorar-te d'algú només perquè és ingenu. Si algú només és molt ingenu, li compres una piruleta, però no t'hi cases. Sí o no? Ja m'estranyava que duressis tant. Què? Tu t'has tornat a penjar d'una dona. Jo no m'he penjat de ningú. Que no? I tant que sí. Dic que no. Et conec com si t'hagués parit. Teresa. Teresa. Maria Teresa, però tothom li diu Teresa. I què? Bé? Sí, molt bé. I quan fa que estem... 2 setmanes. Ui, aquesta està durant. No, lo de la Teresa és diferent. És la primera vegada que em passa. La porto tot el dia al cap. I què? Ja us n'heu anat al llit? Com pot ser tan vulgar? Soltera? No, separada. I què? Compartiu inquietuds? Sentiu admiració d'un per l'altre? Hi ha garanties? Quants anys té? Doncs no l'he preguntat. A prop dels 40. I quan fa que està separada? 1 any i mig. I té un fill de 5 anys. Vols més informació? Jo? No. I d'on has tret? Doncs no t'ho creuràs. Va ser com una pel·lícula. Va ser un divendres. Em van venir ganes de menjar bolets i... Vols que t'ho expliqui en present, com els interrogatoris? No siguis idiota. Doncs això, que em van venir ganes de menjar bolets i me'n vaig anar al mercat. L'has conegut al mercat? Sí, què passa? Res. Bolets. Doncs anava mirant les parades quan de sobte em vaig aturar davant d'una que tenia uns rossinyols molt macos. I quan aixeco la vista, allà era ella mirant-me. Treballa en una parada? Em vaig quedar clavat, com hipnotitzat. Ella mirant-me a mi i jo mirant-la sense dir-nos res. Ens va agafar el riure i ja va estar. Inspectora, abans de la Laura, la mare n'ha desaparegut. Gràcies, Carme, fes-la pujar. D'acord, inspectora, la vaig a buscar. Mira, ja la tens aquí. Sí, serà millor que ens deixi soles. Sí. Per cert, ahir vam estar fent números d'allò que et van demanar a les de premsa. Sí. Suposo que tinc la carpeta per aquí. Aquí, sí. Tenia raó. Dels menors de 5 anys desapareguts que s'hagin resolt, hi ha un 49% de segrest familiar, un 27% de segrest
per coneguts, un 24% de segrest per desconeguts. Com pots veure en el gràfic, els de desconeguts són la majoria per motius sexuals i alguna mare boja. Tant de bo se l'hagin dut alguna mare boja. Hola. Hola, Laura. Passa, passa. Mira. Seu, sisplau. Gràcies. Sí. Vaig a donar un cop de mà. Vols un cafè, Laura? Ah, no, gràcies. Clara? Tampoc, gràcies. Què? Hi ha alguna cosa? Hem tingut algunes trucades. Gent que ha vist coses. Les estem comprovant, però per ara res. I vosaltres? No. Gràcies per venir, Laura. Sé que això ja ho vam fer i que estàs segura que ens ho vas explicar tot, però l'experiència em diu que, de vegades, quan han passat algunes hores, sovint es recorden detalls als quals en un primer moment no havies donat importància. De vegades cal canviar d'ambient per això t'he demanat que parlem aquí. Has vingut sola? Sí. Qui s'ha quedat a casa? La meva mare. Molt bé. Ara m'agradaria que amb una mica més de calma... Merda, per què ja no el busquen? L'estem buscant? No, pel barri, vull dir. Hem estat 30 hores buscant-lo pel barri. Una desaparició de la ciutat no és com en un entorn rural. No hi ha boscos, ni pous, ni barrancs per on el nen pugui haver... Hem buscat tot el que es podia buscar, però ja no té sentit continuar. Avui la foto ha sortit a la tele, demà surt als diaris. Si algú l'ha vist, ens avisarà. Ho entens, oi? Ja. Tornem a dissabte, el dia de la desaparició. Tens festa a la feina i cap a les 11 agafes el nen i baixes al parc. Torna el moment en què surts de casa, el moment en què obres la porta del carrer i surts amb el nen. Explica'm tot el que recordis, qualsevol detall. Doncs vam sortir amb el Pol i vam anar cap al parc i... Perdona, potser et semblarà una bestiesa, però et faria res explicar-m'ho en present? Com? Sí, en lloc de dir vaig sortir amb el Pol, dir surto amb el Pol, anem cap al parc, i el que sigui. En present, com si ho estessi fent en aquest moment. Surts de casa, portes el nen agafat de la mà. Sí. Et trobes algú en sortir de casa? Hi ha algú al carrer? Hi ha una dona esperant-se al semàfor per passar. Anem caminant fins al semàfor. Quan arribo al seu costat veig a la Cèlia del quiosc i ens saludem amb la mà. El semàfor es posa verd i acabem de passar. La senyora que s'espera al semàfor també passa. Sí, ella passa davant nostre. El Pol porta un cubell i unes pales i n'hi cau una al mig del carrer. Li cullo i anem al parc que està allà mateix. No et creues amb ningú més? No. Ningú fins que entres al parc? No bé, quan passo per davant del bar veig un home assegut a la barra. Un home jove? No ho sé, està d'esquena. Porta una camisa groga, sí, recordo una camisa groga. Veus? Això no ens ho havies dit abans. Ho has fet molt bé. Per què creus que l'ha recordat en aquest home? No ho sé, no ho sé. Fa alguna cosa especial, aquest home? Es mou quan passeu? Estava quiet. Ai, perdó. No, és igual. Està quiet. Molt bé. Passeu per davant del bar, veus l'home de la camisa groga Sí, i arribeu a la porta del parc. Hi ha molta gent? sí, molta. A quin lloc del parc aneu? Al costat de l'entrada hi ha una muntanya de sorra. Estan arreglant el parc i el Pol vol anar a jugar a la muntanya de sorra amb el cubell i les pales. A la muntanya hi ha més nens? 4 o 5. L'acompanyo fins a la sorra, li deixo la pala que duia a la mà i vaig a seure a un banc que hi ha una mica més enllà. Des del banc pots veure el nen. Ara sí. Hi ha algú més al banc? Una noia sud-americana. La saludes? No. Què fas? Trec una revista i començo a llegir. Gràcies. Va, Laura. Ja està. Ara t'has de concentrar. Ja està. Comences a llegir, però vas mirant el nen de tant en tant. Sí. Hi ha algun adult al voltant de la muntanya de sorra? Hi ha una dona amb un altre nen. Algú més? No. Continues llegint la revista. Intenta recordar els sons. Què és el que sents mentre llegeixes? És lo normal, crits de nens, soroll... I després de llegir una estona, aixeques el cap i ja no veus el Pol. Què fas? De primer res. Puc veure el cubell i les pales i penso que deu ser l'altra banda de la muntanya de sorra. Espero uns segons, m'aixeco, vaig a mirar i no hi és. A l'altra banda de la muntanya de sorra no hi és. I el busques amb la mirada pel parc. Sí. Això és important. Què veus?
Res, gent. Vaig mirant els nens un per un. Vaig de banda a banda del parc i no hi és. No hi ha res que et cridi l'atenció. Algú que surt corrents, un nen que plora... Res, només hi ha nens jugant. El crides al Pol. Esclar que el crido, però al parc no hi és. Vaig corrents cap a l'entrada del parc. Penso que potser ha sortit. No, tampoc, no hi és. Penso... Potser s'ha escapat, potser s'han anat cap a casa. Arribo al portal de casa. Tampoc hi és allà. Vaig cap al quiosc, perquè al Pol li encanta anar al quiosc, sap? Li pregunto a la Cèlia si l'ha vist i no l'ha vist. Torno corrents cap al parc, corro cap a la muntanya de sorra, li pregunto a la noia que hi ha allà jugant amb el nen si l'ha vist i no l'ha vist. Ningú no l'ha vist, ningú. Bé, va, ho has fet molt bé. Veus com ha servit d'alguna cosa? Tenim un detall nou, l'home de la camisa groga. I de què collons serveix l'home de la camisa groga, eh? No ho sé, però qualsevol cosa els pot donar una pista. Perdó. Ara vull que pensem en altres moments. Sí. Vull que pensis si has vist algun cop algun adult, vull dir, que s'hagi fixat en el Pol d'una manera especial, a l'escola o altres dies al parc. Algú que s'hagi fixat especialment en ell. No sé, no. Perdona. Digues. I per què t'han trucat de l'escola? Què passa? Merda. No me n'he recordat. I el nen tampoc se n'ha recordat. Però quan l'has portat a l'escola no ho has vist que els altres nens anaven disfressats? I és clar que tenim la disfressa. Si ahir em vas ajudar a acabar-la. Ai, no, perdona, tens raó. No, tens raó. Escolta, pots portar-ho tu a l'escola? És que jo avui tinc un dia. Gràcies. Sí, ja la trobaràs. Està a l'armari de la seva habitació. Sí. Sí, ens veiem després. Adéu. Perdona. Doncs això. Pensa en els últims dies. Potser vas anar a comprar amb el nen i un home o una dona li va dir coses. O potser pel carrer. Algú li va fer una broma. No sé, no. Laura, a veure, et parlaré clar. Han passat 2 dies. Això vol dir que és gairebé segur que algú se l'ha emportat. O que algú se l'ha trobat, se l'ha endut a casa i no n'ha donat avís a la policia. En tots 2 casos podem començar a parlar de segrest. Quan passa això, el més habitual és que el segrestador s'hagi fixat abans amb el nen, que hagi estat molt a prop seu, que el conegui. Potser fins i tot tu ho coneixes. Hi ha vegades que se'l miren quan surt de l'escola o que l'esperen a la porta de casa per veure'l. Ho fan durant alguns dies. Has de pensar, Laura. Qualsevol cosa ens pot ajudar. És que no sé, no recordo res d'especial, de debò, no recordo res. T'has fixat si el nen portava a casa alguna joguina, alguna cosa que tu no havies comprat? Un caramel, una joguina, no sé. Fa uns dies li vaig veure a la motxilla de l'escola una pilota que no era seva. I què en vas fer? Res, vaig pensar que devia ser d'un altre nen. Li vaig fer una nota a la senyoreta i la vaig tornar a l'escola. Ho comprovarem. En molts casos, abans de segrestar-los, es fan regals, perquè no s'espantin quan se'ls emporten. Normalment són persones que viuen a prop dels nens. El trobarem. Però per què se'ls emporten? Per què? Hi ha molts motius. Hem tingut alguns casos de dones, nosaltres en diem mares boges, que estan obsessionades per tenir fills i de vegades tenen la dèria que un nen en concret és fill seu i que se'l van emportar o el que sigui i arriben a segrestar-ho. La sort en aquests casos és que aquestes persones no fan mai mal als nens. Estan boges, però els estimen. Potser això és el que li ha passat al teu fill. Si és això, no prendrà cap mal i l'acabarem trobant. Has fet alguna nova amistat últimament? Algú que faci pocs mesos que coneixes i que hagi vist el Pol algun cop? No, a la feina ha entrat gent nova, sempre està entrant gent nova. Alguna amistat especial? Algú que hagi volgut conèixer coses de la teva vida, que t'hagi fet preguntes? No sé. A veure, pensa en la gent que ha entrat a la feina últimament. Amb qui has establert una relació? És important? Sí. Bé, ja... Digues. Fa 2 mesos que tinc una relació amb un noi de la feina. Ens hem vist 3 o 4 vegades fora de la botiga, vull dir, però... Digues. És que és impossible, és molt bon noi i... Com es diu? És que... Què? És que està casat i si vostè li truca... Ho entenc. Ho farem amb discreció, però ho hem de comprovar. Carles Carreras. Tens un telèfon? Sí, però deixi'm trucar-li a mi abans, sisplau. No li trucaré pas ara, tens temps. Molt bé. D'acord. Algú més que et soni que s'hagi apropat a tu i que t'hagi preguntat pel nen?
Fa unes setmanes li vaig ensenyar la foto del nen a una amiga del col·le que ens vam trobar pel carrer, però això fa més d'un mes. Com es diu? Maite Vives. Tens el telèfon a l'adreça? No, aquí no, hauria de mirar per casa. Doncs quan hi arribis ho mires i em truques, d'acord? D'acord. Va, que anem molt bé. Tot això ens pot ser molt útil. Maite Vives també té un fill. Ja, però mai se sap. Potser ella li ha parlat d'algú altre del teu fill. Per alguna banda hem de començar a buscar. Va, que ens estàs ajudant molt. Va, més coses. No sé. T'has trobat amb algú quan anaves amb el nen? Diverses vegades, vull dir. No. I al parc? T'has fixat si algú jugava amb el teu fill? Algú que hi anés sense nens? No. Hi ha un grup de xavals d'uns 15 o 16 anys que sempre hi és. Ja hem parlat amb ells. Ha de ser algú més gran, uns 35, 40 anys. No sé, no. Té fills, vostè? Sí, 2 nens. Un de 10 i un de 4. El de la disfressa? Sí. Et prometo que farem tot el que puguem per trobar-lo. És que si no el troben, jo... Ja ho sé. El Pol també anava disfressat avui, sap? Anava de dimoni. El meu, de policia. Però el meu marit se n'ha oblidat. Sempre deixo les coses que necessiten sobre la taula abans d'anar a dormir, perquè jo surto de casa més d'hora. Laura, em sap tant de greu. Inspectora, Sí, què passa? hauríem de parlar amb vostè un moment. No veieu que sí? Sí, ja ho veiem. Què passa? Pot sortir un moment? Perdona, Laura. Sí. Sí? No hi ha ningú. Han hagut de sortir un moment. De res. Perdoni, ja l'agafo. Ribó. Sí, digui. Sí, li estem explicant ara mateix a la inspectora Garralda. De seguida. Li dic que pugi a veure, ara mateix. Perdona, Laura. E-I-D-Y-B-A. Vostè sap si vol dir alguna cosa, això? Ni idea. Però això és... Aquest és el... Hòstia! Me cago en la mare que es va parir. Heu dit des de la ràdio que no obriu la boca? Ens ho han promès. El comissari vol parlar amb tu. Després, fes benvinguda de delictes Però- informàtics. Ara! D'acord. Què fem? Jo què sé, això és... Què passa? Laura, seu, sisplau. No. A veure, es veu que algú ha trucat a una emissora de ràdio i els ha dit que si volien veure el nen desaparegut al parc, que es connectessin a una pàgina web i els ha donat el nom d'una adreça informàtica. En aquesta web, quan t'hi connectes, que és el que jo acabo de fer ara, s'hi veu un nen. Em sembla que aquest nen és el Pol, el teu fill. Tranquil·la. Ara vull que vagis a la meva taula, miris a pantalla i em diguis si és el Pol. És el Pol? Sí? No, ara no s'hi pot posar, estem treballant. Segur que és ell? No es mou. Qui us ha trucat? Merda, demaneu-los que no ho difonguin, que estem treballant. No els heu de convèncer. D'acord, ara li comento. Eren els de premsa, diuen que la mateixa dona ha trucat a 3 o 4 ràdios, que intentaran parar-los, però creuen que d'aquí no res, ho sabrà tot Déu. No ho entenc. No es mou. Deu ser una imatge fixa. No, la joguina aquella aquí penjada es mou, mira. Sembla que està bé.
Mira, s'ha mogut, el nen s'ha mogut. S'ha mogut, sí. Sembla que està dormint, però està bé. Sí, està dormint, està Segur dormint. que sí, segur que sí. Ara, Laura, el millor seria que... Què passa? Què està passant? No ho sé, però ho esbrinarem i de pressa, t'ho asseguro. Que els de Telefònica es diguin des d'on se'n feves trucades a les ràdios. Ara mateix. Per què està aquí el Pol? Què fa aquí dins el Pol? Espera un moment. No ho sé, no ho entenc, Laura, tu ho entens? No. Segur? Què passa? Què passa? A veure, després he de tornar a parlar amb tu, però ara millor serà que ens deixis No, jo no vaig enlloc, jo em quedo aquí mirant-lo. El Pere t'acompanyarà a un altre ordinador, un lloc més tranquil perquè el puguis veure, però no marxis a comissaria, he de tornar a parlar amb tu. Vine amb mi, sisplau. Què està passant? Garralda. No, ho sento, però no puc dir-hi res. No, s'haurà de posar en contacte amb el servei de premsa. Hola, Garralda. A veure, m'acabeu de passar un periodista que... M'importa una merda el que us hagi dit. Feu el favor de fer bé la vostra feina, collons! Garralda, passa'm amb la Carme. Carme, a veure, això del nen desaparegut. Vull que us assabenteu de totes les emissores de ràdio on han trucat i que parleu amb els directors. Que no difonguin res, ni el nom de la pàgina web ni res. I qui ho ha de fer, si no? Vosaltres sou els de l'oficina de premsa dels collons, no? Ho has entès? A veure si és veritat. Garralda. Sí, senyor. Sí, ara ens hi posem. No, encara no ho sabem. Sí, ja he fet cridar els de delictes informàtics. D'acord, tan aviat com sàpiga alguna cosa ja li diré. Això és una bogeria. On collons està l'informàtic? Soc jo. Només és ell avui. Mira això. Què? Què és això? Un nen en un llit. Que no hagués explicat? No. Collons. I jo que sabia que li volia dir. A veure, aquest nen va desaparèixer abans d'ahir. Avui han trucat a una emissora de ràdio i han donat el nom d'una pàgina web. És aquesta. I aquest és el nen? Sí. Sembla... És una transmissió d'una webcam. Podem saber d'on ha sortit això? Sí, cap problema. A veure si té so. Què vol dir cap problema? No, no té so. Què vol dir cap problema? Que podem saber des d'on es connecta a la xarxa. Ho fem cada dia. Així de fàcil? Bé, podem trigar una mica més o una mica menys. Depèn de les molèsties que s'hagi pres, però trobarem l'origen, segur. Quan trigareu? No ho sé, encara no li puc dir. La setmana passada, a mitja hora, vam aconseguir el nom i l'adreça del titular d'una pàgina. Depèn. Si en sap una mica, podem trigar hores. Un dia, 2 dies, depèn. De què depèn? Explica-m'ho perquè ho entengui. Aquesta pàgina té un nom, un domini. Aquest domini s'ha de comprar. I per comprar-lo cal deixar unes dades i pagar-ho d'alguna manera. Si ho ha fet amb el seu nom real, si ha pagat amb una targeta de crèdit autèntica, el tindrem a mitja hora. No crec que ho hagi fet amb el seu nom real. No, esclar. Llavors, què? Pot haver pagat amb una targeta robada, ho vés a saber, però ho hem de comprovar. O sigui que per aquí no l'enxamparem. No ho crec. Pas següent? Aquesta pàgina s'ha d'allotjar en un servidor. Aquest servidor ens donarà les dades d'una companyia telefònica a través de la qual es connecta l'usuari. Aquesta línia ens dirà a través de quina línia treballa. Mira, per la qualitat que té la imatge, jo diria que és una DSL molt potent o una connexió de fibra òptica. Aquesta línia ens portarà a una adreça física i ja tindrem on és la màquina. Quins poden ser els problemes? Doncs els de sempre. Pot ser que connecti amb un servidor de fora del país i haguem de demanar ordres judicials i la col·laboració de policies estrangeres. Pot ser que faci salts per diversos servidors. Pot fer moltes coses per fer-nos la punyeta, però les coneixem totes i al final els trobem sempre. Doncs va, trobeu-los, que tothom es posi a treballar en això. Trucaré la gent perquè avui estic sola aquí. Truca tot Déu, això no és cap broma. L'adreça... Collons, quin nom més... Quan ha demanat? De què? De rescat. Res. Ningú no ha demanat res.
Doncs aviat ho demanarà. I hem d'anar de pressa. Qui ho hagi fet sap que una hora o una altra trobarem l'origen. El nen és fill d'una mare soltera que no té ni un duro. No té res que li puguin demanar. Llavors, no entenc per què han penjat aquesta pàgina amb el criu. Jo tampoc. Vinga, posa-t'hi i amb el petard d'ocul. Veniu, mentre treballen els informàtics no els quedarem parats. A veure, mirem a veure què ens ensenyen aquests malparits. Alguna cosa n'hem de treure. És una habitació normal. Pensem, collons, pensem. A veure, el llit aquest de barrots. Això algú ha fabricat, algú ha venut. La tele aquesta de recossa sembla un model antic. La joguina aquesta que penja, vull saber qui l'ha fet, qui l'ha comprat, qui l'ha venut. Puc demanar a algú d'un magatzem de joguines que s'ho miri, per veure si l'identifica. D'acord. El llit, el cobrellit aquest de floretes, què? Puc mirar de trobar-lo, també. Inspectora, Què? el nen? Què li passa al nen? No, estava pensant que no són hores perquè dormi. Deu estar drogat. Sí, clar. Va, què més hi veieu? Les parets estan netes. Jo no hi entenc gaire d'informàtica, però això que estem veient és ara mateix o està gravat. Ostres, no ho sé. Truca a la informàtica. Mira, porta la mateixa roba que quan va desaparèixer. M'ho ha dit la seva mare. Anna, Ribó, escolta, una pregunta. Això que es veu a la pantalla, el nen, vull dir, és una gravació o és en directe? Ja, esclar. Gràcies. Diu que és com si fos la tele, que no es pot saber. Si no hi ha una referència, un rellotge o alguna cosa que ens demostri que és en directe. Per què volen que ho veiem? Per què ho fan? Volen que ho vegi tothom, per això han trucat a les ràdios. A veure, el nom. Eidi Babro i Col. Enteneu què vol dir això? Ni idea. Espera, truca a la Facultat de Filologia, al degà o a qui mani. Digues que li enviem un text, a veure si saben quin idioma és i què vol dir. I tu, Ribó, truca al servei de premsa, a veure si algun periodista ho sap. Informació? Em podeu donar el telèfon de la Facultat de Filologia? Què? Un moment. Inspectora. Sí. Que de quina universitat? És igual, de la primera que li surti. De la primera que li surti. Premsa? Hola, sóc el sergent Ribó de Desapareguts. Escolta, el truco per això de la web, pel nom de la web, per si algun periodista Pengeu! us ha dit... Què? Que pengeu! Però- Pengeu, collons! Ja sé què hi diu. Està escrit al revés. Mireu. Look your baby die. Està en anglès. Què vol dir? Look your baby die, mira el teu nen morir. Més o menys. Collons. Ai, pensem. Abans de parlar, pensem. Garralda. Sí, ja ho sabem, gràcies. Què? Però quina ràdio? Collons, però no us heu dit que es tracta d'un menor que poden posar en perill la vida d'un nen? Porcs. Eren els de premsa. I han lligat això del nom. Els periodistes ho estan dient ara mateix per la ràdio. Ja està liada, ho estan dient per la ràdio. El nom de la pàgina web, tot! Ja se'ns tirarà tothom a sobre. Calma, hem de pensar. No vull que ens empreni ningú. Ribó, vés a veure si... Ei, surt algú! Què collons? Però de què va això? Porta una careta, sembla una dona. Però de què és la careta? De bruixa. Una bruixa, sisplau. Algú està gravant això. Ribó, truca a la noia d'informàtica, que ho gravi. Mira-li el cos. És una dona. Però què punyeta fa? A veure, això és una bogeria. No entenc, això és... Anna? Ribó, escolta, s'hauria de gravar tot el que surti per... Perfecte. Ja ho està fent. Està penjant alguna cosa dels barrots del llit. Treu-te la careta, mala pècora, que et veiem la cara! Calla. Què és això? Collons. És com... És una mena de... No fotis, sisplau, això és... Esperi, que no ha acabat. Què hi penja ara? Ho connecta. No fotis. Una pantalla. Un rellotge. Un compte enrere. 30 minuts. I ara? La mare que la va parir. Ara engega la tele. La tele? Sí, la referència, perquè sapiguem que és en directe. Hòstia, voleu dir que... Ja està. Se'n va? S'han anat? Però què dimonis és això? A veure, ens està passant de veritat, és que jo ja no...
A veure, intentem pensar. Pensem. La dona aquesta, disfressada de bruixa... Això és segon explosiu, d'acord? Està connectat a un rellotge que ha començat un compte enrere. I aquest nen és el Pol Fernández, això està clar. La seva mare l'ha reconegut, o sigui que... Intentem fer servir sentit comú. Acabem de veure una dona disfressada de bruixa que... I ens ho hem de prendre en sèrio. Per molta careta de bruixa que porti la dona aquesta, ens ho hem de prendre en sèrio. Perquè el nen és aquí. Té 30 minuts. Mitja hora. Tenim mitja hora per fer alguna cosa. I què fem? Ribó, truca als artificiers, que es mirin això i que es diguin si és una bomba o què coi és. I tu, Pere, vés a buscar una tele i mira si en algun canal estan fent això que surt aquí. Ah, i digue-li a la informàtica que vull tornar a veure la dona aquesta, que em pugi la gravació. Sí. Hola, sóc en Ribó de Desapareguts. Vull parlar amb un artificier. Sí? Doncs en Carrasco, el cap de la unitat. Garralda. Què? Què cony diu? Me cago en tot. És que no hi ha ningú que filtri les trucades dels periodistes? Hola, sóc en Ribó de Desapareguts. Escoltin bé, no tenim gaire temps. Tenim un nen segrestat. Se't vol veure a través d'una pàgina web, d'acord? Sembla que havien posat una mena d'explosiu. Sí, voldrien que s'ho miressin per identificar l'artefacte. Sí, ja sé que és increïble, però és així. Li dic tot el nom de la pàgina. Apunti. Què? Què li ha posat allí? Què li ha posat allí? No ho sabem. Però era una bruixa, no? Sí, anava disfressada. I què li ha posat? No ho sé, ara estem trucant perquè ho comprovi. A qui estan trucant? Esperarem que ens digueu alguna cosa, d'acord? A qui ha trucat? Als artificiers. El que havien posat sembla, només sembla, un artefacte explosiu. Però ara ens ho diran ells, que s'ho pensaven. Però què està passant? Laura, seu, sisplau. Hem d'intentar entendre per què ho fan, això. I per què? Calma. No entenc res. Ribó, vés a parlar amb el comissari, que munti una reunió amb tot Déu. Necessitem tota l'ajuda possible. Laura, seu. La gravació. Posa-m'ho. Laura, has de pensar. Intenta pensar si hi ha algú que et pugui voler fer una cosa així. El què? A veure, algú ho està fent, no? Ho està fent per algun motiu. I ho està fent amb el teu fill. Hosti, hi ha d'haver-hi una raó. No ho sé. Potser l'ha agafat el teu fill per casualitat, però potser no. Laura, has de pensar qui et pot estar fent una cosa així. No ho sé. És una dona. La bruixa és una dona. És en directe a l'emissió de la tele. És TV3. Això ja està. Fent doble clic s'engegarà. Gràcies. Jo no he fet mai res a ningú, no he fet mai mal a ningú, mai! Ja ho sé, Laura, però has de pensar. Sí, entenc. És de Centraleta, que tenen un grup o no sé què de hackers que volen ajudar. Què fan? Que es passin a Manoi d'informàtica. Passa'ls amb l'Anna, de delictes informàtics. Però espera un moment, que encara no hi deu ser. Gràcies. Laura, ara vull que tornem a mirar juntes la dona aquesta. Sí. Amb calma. Vull que miris com es mou. Potser et recorda alguna persona que coneixes, d'acord? Sí. Sona d'alguna cosa? Segur? Segur. Has parlat amb el comissari? Sí, ara bé. A què bé? No havies dit que munti una reunió? Sí, però vol parlar amb vostè. Collons. Qui és? Laura, no cal que miris més. No baix. Cago en tot. Si vols la meva opinió, jo crec que és un farol, no crec que sigui una bomba de debò. Ribó, sí, digues. Sí, d'acord. Sí, entenc. Gràcies, Carrasco. Ara li dic. Et sona d'alguna cosa? El que es veu, vull dir. El cobrellit, la joguina aquesta. Res. Els d'informàtica diuen que aviat el trobarem, segur. Són 11:15, a aquesta hora no dorm mai. Potser li han donat alguna cosa perquè dormi. Una droga? No. Amb un nen tan petit, alguna cosa per dormir. Un xarop d'aquests. No. D'aquí a 3 minuts reunió, a la sala gran. Han trucat dels artificiers. Ai, què? No poden assegurar res, però sembla... Vaja, que si la pasta és explosiu plàstic pel que es veu a la pantalla, la cosa té tots els cables que ha de tenir. Perdoneu. Claudi, ara no. Hòstia, Claudi, de vegades sembles idiota. T'he dit que era a l'armari de l'habitació del nen. Sí, n'hi ha, però... No, tens raó, no és allà, no. Perdona. No, és a safareig, en una bossa de paper. Perdona. No crec que pugui venir. No vindré, segur. Adéu. Emporta-te. Vine amb mi. No, espera un moment.
Sona d'alguna cosa, Laura? La joguina, el cobrellit... És una bomba de debò, això. No ho sabem. Amb el que es veu no es pot saber segur si és autèntica. I si ho és, i si ho és! No és tan fàcil fer una bomba, Laura, se n'ha de saber. No la pot fer qualsevol. A més, es necessiten uns materials que no es troben al súper, precisament. Potser només sembla una bomba, però en realitat no ho és. Miri, s'ha tornat a moure. Penso que no és una bona idea que continuïs mirant, Laura. Potser seria millor que No, tu fessis a la mentre teva no mare... fill sigui aquí, jo també hi seré. Segur que no tens ni idea de per què l'han agafat a ell. No ho sé, no ho sé. Coneixes alguna persona àrab? Àrab? Sí. No sé, jo què sé, al col·le hi ha nens àrabs. De vegades venen amb les seves mares, no sé. Però no sou amigues, no les coneixes. Que no hi he parlat mai. I amb els nens? Tampoc. Bé, ara ens aniria bé que tornessis on eres abans. Aquí tenim molta feina. El Pere t'acompanyarà. I sobretot, pensa si hi ha alguna cosa que ens pugui ajudar, d'acord? Per què li he preguntat això dels àrabs? Hola, sóc inspectora Garralda. Necessito que m'envieu un psicòleg forense. És per la mare d'un nen desaparegut. Ara, aquí, a comissaria. Al meu despatx. Doncs ho esbrines. El vull ara i aquí. Sí, és pel cas de la web. Doncs no cal que et digui res més, oi? Ja sé que és com de bojos, però estava pensant, i si són terroristes? Però quina mena d'objectiu terrorista pot ser aquest nen? Dels bons. No m'imagino una cosa més terrorífica que això que està passant. Transmès en directe a tot el món. Un nen cristià rebentat amb una bomba. Però per què aquest nen? El lògic seria que fos el fill d'algú important. No, això era abans. Abans aquests bojos buscaven policies, polítics, militars, l'ETA de tota la vida. Però ara tenim els terroristes moros, integristes, islamistes dels collons, que busquen precisament la gent normal, indefensa. Em vol fer creure que això ho ha fet una terrorista islàmica disfressada de lusa, no? Jo què sé, per què no? A veure, s'ha posat una careta, no? Perquè no li veiem la cara. Doncs jo què sé, potser és perquè... Què sé, tens alguna idea millor? No, però no és la manera habitual com surten aquesta gent. Sempre van vestits de guerrillers amb passamuntanyes. En aquest cas no hi ha res de l'habitual. És un nen occidental. Qui ho fa buscar propaganda, que el vegin. És com aquests que s'assassinaven per internet a la guerra d'Iraq. Pot ser, lliga. Sí, però som a Barcelona, no a l'Iraq. I els 200 que van matar els tres de Madrid on eren? A Bagdad? D'acord. Però si fossin terroristes islàmics, no sé, es dirien qui són, demanarien alguna cosa. Que alliberéssim algú, que els deixessin construir una mesquita al mig de la plaça Catalunya. Quin sentit té que facin això sense demanar res, sense reivindicar-ho? Allò de les Torres Bessones no va reivindicar ningú fins al cap d'uns mesos. I el tren de Madrid tampoc, em sembla. Sí, hi havia un vídeo, però els van enxapar abans de reivindicar. Repeteixo, algú té una idea millor? La reunió està gairebé muntada, ara ho sabrem. Ribó, vés a veure la informàtica, a veure com ho porta. I deixa dir clar, que creiem que l'amenaça és seriosa, que poden ser terroristes, que es posi tot Déu a buscar la web aquesta, que truquin a la Guàrdia Civil, als hackers aquests a l'FBI, però que la trobin abans de mitja hora. No, 22 minuts. Vinga, Pere, anem a la reunió. Inspectora, faig una trucada i vinc. Hola, preciosa, sóc jo. Sí, jo també et trobo a faltar. Sí, veuràs, és que ja sé que havíem quedat per dinar avui, però crec que serà impossible, És que aquí tenim avui un embolic de calample. No, si saps les notícies ja sabràs de què et parlo. No. Si de cas ja te trucaré jo. Sí, jo també. No, jo també. Jo més... Un petó. Laura, passa alguna cosa? La pantalla no es veu. Vaja, avisaré a Em puc veure... quedar aquí? Bé, per mi sí. Però la inspectora s'estima més que estiguis en un altre despatx. Sí, però la pantalla no funciona! Vine amb mi, mirem d'arreglar-ho. Tothom està treballant. I gent de fora. Tothom es posarà a fons en el cas. El trobarem. M'acompanyes? Puc fer una trucada? Bé, per mi sí. Marca L1 o L2. Hola, mama, sóc jo. Sí, estic a comissaria. No, el nen
El nen està bé, està bé. No l'han trobat encara, però el puc veure. Està dormint. És que, mama, és que si t'ho explico no ho entendràs. El veig per la pantalla de la policia. Escolta'm bé, hauries d'anar a comprar, no hi ha res per dinar. Mama, ja t'ho explicaré, ara no puc! Adéu! 20! Perdó? 20 minuts! És un farol, segur. Era, tens feina. Què? Per no estar a la reunió. Aquests són els que tenim fitxats per delictes sexuals amb menors. Aquests d'aquí estan en llibertat. El València diu que comencis per aquests 3 que hi ha marcats. Pensa una mica abans de parlar, Ribó. Perdona, però crec que seria millor que busquéssim un ordinador en un altre despatx. Jo t'hi acompanyo. Va. Sisplau. Ribó. La seva mare? No, ara no hi és. Està bé, és en un altre despatx. Sí, el seu net està bé. Sí, per la pantalla de l'ordinador. Coneix internet? Bé, doncs, el veiem per internet i ja està bé, no pateixi. Havíem quedat que eren terroristes? Li dic que li truqui sí que pugui. Adéu. I els terroristes? Hem obert diverses línies. Ja. I què voleu que faci amb aquesta llista? Trucar-los. I si algú et sona estrany, ja enviarem un cotxe. Si algú em sona estrany, que si algú em sona estrany. Quins collons! Genís, com va dir? Sergent Pere Puig, de la policia. Sí, m'espero. Genís, com va dir? Hola, el meu nom és Pere Puig, te truco de la comissaria central de Via Laietana. Estem fent un control rutinari. Em podries contestar un parell de preguntes? On eres dissabte al matí? Sí? Sí? Eres a la presó? No havies sortit ja? Ja. Una xerrada. I fins quina hora va durar aquesta xerrada? Sí, entenc. No, res més. Ja està. Fes bondat. Què fas? Truco pederastes. Deixa-ho. On és la mare? Al despatx del Comas. Millor. Passo de trucar-los? Sí. Inspectora, en 20 minuts és impossible, encara que s'hi posés l'FBI sencer. Què hi fas aquí? Que jo només vull que quedi clar que amb el temps que tenim no es pot... No m'importa si es pot o no. Tu fes que tot Déu es posi davant la pantalleta i trobin aquesta maleïda dona. Ho has entès? Sí, però jo només vull que se sàpiga com són I les jo coses. només vull saber d'on coi surt la web aquesta. Fins que no m'ho puguis dir, no m'emprenyis. Ha vingut el psicòleg? Que jo sàpiga, no. Collons. I la reunió? Estan repartint feina, Ribó se'n cuida. Tu i jo ens hauríem de dedicar a posar el cap en ordre. Hem de pensar com ella. Merda, ja no queda temps. Hem d'entendre la seva lògica, hem d'entendre per què ho fa. Això és el primer. La comissaria en ple s'està movent en 15 direccions diferents, però ningú no sap cap on va. I això és el que vol aquesta tia, vol que no pensem. Tu i jo ens quedarem aquí. I abans de moure'ns decidirem cap on anem. Et sembla bé? Sí, però el Ribó m'ha donat aquesta llista i... Això no és sexual. Tothom creu que l'opció del terrorisme és més creïble. Estan trucant als serveis d'intel·ligència i treballaran per aquesta banda. Perfecte, que ho facin els que en saben. Jo no sé res de terrorisme, però si vols que et sigui sincera ja no ho veig tan clar. Sí, ja sé que la idea és tan meva, però és que hòstia, aquest muntatge és sofisticat. S'ha de muntar la pàgina web, segrestar el nen, la càmera, Si l'explosiu... fossin terroristes, li tallarien el coll i a prendre per sac. Exacte, això és el que vull dir. Però tampoc crec que sigui res personal. He demanat que investiguin aquest Carles Carreras, una mena de nòvio que té i la seva dona, però no crec que en treguin res. Han agafat aquest nen com podien haver agafat qualsevol altre. La seva mare treballa al Corte Inglés, no té cap connexió amb res. Jo crec que van anar al parc i van agafar el primer nano que van veure. Pensem en això com a punt de partida. Pensem que és casual. D'acord, però com a mínim han buscat un tipus de nen. Segur que buscaven un nen blanc, petit, 3 anys, d'un barri en concret. Per què? Per què volen un nen així? No em quadra. No em quadra! Saps què penso? No. Penso que això és cosa d'un sonat. D'una sonada, vaja. I no una de sola, perquè això és massa complicat per una de sola. Han de ser una colla. Una colla de sonats. Si són sonats ja no podem fer servir el sentit comú.
El nostre no. Hem de fer servir el seu. Per ells això té algun sentit. Amb això aconsegueixen alguna cosa. Una secta. Per exemple. Sí, senyor. Una secta. Una secta que vulgui fer un sacrifici ritual. Això sembla un sacrifici, una cosa religiosa. Un nen innocent i immolat. Qui en sap més d'això de sectes? Hi ha un tio a la central de Girona que s'ha dedicat molt i ha escrit un llibre, però no recordo el nom. Però policia? Sí, policia. De Girona? No em sona. El truco. Sí, truca'l. És com Pujals, però no és Pujals. Això de les sectes m'agrada. Això és cosa de sonats. Hem de buscar sonats. Trucaré a Girona. Pensa que ho vam fer amb un explosiu. Amb una bomba. Per què amb una bomba? Tu parla amb aquest de Girona. Jo vaig a fer que s'hi posi algú des d'aquí. Hola, sóc el sergent Pere Puig. Truco de la policia d'aquí de la comissaria central de Via Laietana. Vull saber si aquí teniu un home que treballa a la central que ha escrit un llibre sobre sectes, però no recordo el nom. Ah, això, Carles Montal. Em pots passar amb ell? Tens el telèfon de casa seva? Què collons número privat? Escolta, noia, que això és feina, que no et truco per anar a prendre unes copes. Doncs ho preguntes? Sí, apunto. Sí. Carles Montal. Pere Puig, un company seu, de Barcelona. Escolta, bona idea, això de les sectes. Jo conec un paio, un periodista que ho sap tot de sectes. Em sembla que tenia el telèfon per aquí. Carles Montal. Hola, sóc el Pere Puig, truco de Barcelona, de la comissaria de Via Laietana. Volíem que ens donessis un cop de mà en un cas. Has sentit parlar d'això del nen d'internet? No. Bueno, resulta que han segrestat un nen i l'han penjat en una pàgina web. Es veu que el volen matar i volen que ho vegi tothom. Sí, noi, molt fort. Aquí pensaven que tu ens podries donar un cop de mà perquè com has escrit un llibre sobre sectes, potser podria tractar-se d'una secta. No sé, una d'aquestes que faci sacrificis amb nens. Quique Rodríguez? Hola, sóc Ribó de la central. Molt bé, i tu? Sí, noi, molt fort. Les dades de la web te les dono ara mateix, apunta. Has sentit això del nen segrestat? Sí, és molt fort. A, B, R... Aquí pensaven si podia ser alguna secta. C-O-L. Sí, és en anglès i al revés. Look your baby die. Una que faci sacrificis de nens. I jo què sé, digue-m'ho tu. Sí, noi, molt fort. Bueno, tu mires i a veure si pots esbrinar alguna cosa. No em diguis que moltes sectes diuen que fan sacrificis rituals perquè això no em serveix de res. Per què haurien de voler-ho fer en públic, amb un explosiu, amb un compte enrere, i que ho veiés tothom? Has parlat amb aquest de Girona? Sí, no sabia res, ara s'ho mira. I aquest amb qui parla? Amb un periodista especialista en sectes. Pensa-hi una mica, i si tens alguna cosa encara a ulls, em truques. Et dono el mòbil. Apunta. 6, 53... Inspectora, el domini es va comprar fa 2 setmanes amb un nom fals i una targeta robada. Aquí tinc les dades per si volen comprovar alguna cosa. El robatori de la targeta es va denunciar l'endemà. Espera, Sí. que passin això avui que comprovin qui és aquest paio que ho va denunciar. Amb el nom del titular que no s'hi matin. Les dades són falses, ho hem comprovat. D'acord. Què? Com ho porteu? Hi treballa un munt de gent. Caurà, però trigarem molt més que no... Si això de petar, quan acabi el compte enrere, no serem els informàtics que ho impedirem. No tenim prou temps, fa salts per diversos servidors. Necessitem més temps. Això ho hem de resoldre nosaltres. Va, que ja hem agafat empenta. Això de la secta ja ho tenim. Més coses. Ara potser dic una bestiesa. És igual. Com sabem que això és veritat? El què? Tot plegat. L'únic que veiem és una pantalla, una imatge, I què? que sembla... Hòstia, és que no sé com dir-ho. Sembla mentida. Sí, sembla mentida, però és veritat. Sí, ja sé que el nen és el nen, que la mare l'ha identificat i que la tele és la tele, però només és una imatge. En el fons no tenim res real, tangible. Hòstia, Ribó, no em filosofis ara. D'acord, potser tot és mentida. Potser la mare no ha perdut el nen. Potser jo no sóc policia. I això que veiem a la pantalla són dibuixos animats. Qui ho sap? El món és molt complicat i nosaltres estem intentant resoldre el cas. No podem anar a la mare i dir-li que tranquil·la, que només és una imatge. D'acord? D'acord. A veure, havíem quedat que això era cosa de sonats, no?
Vinga, ajuda'm. Sonats i per internet. Hòstia, si fan servir internet deu ser per alguna cosa. Perquè es vegin. Però potser no només és per això, ara m'ha vingut al cap. Filosofia no, No, estava pensant com si fos tot real. Gràcies. Quan hi va haver aquella història dels jocs de rol, aquell criu que se'n va carregar un parell, vas llegir que es posaven en contacte per internet i que jugaven partides per ordinador també. No està mal vist. El segrest del nen podria ser una prova, no podria formar part d'un joc d'aquests. Això és el que dic? Una partida per internet. Qui en pot saber d'això? Ni idea. És el Rodríguez, el de les sectes. Sí, digues. Sí, va. Però què em dius ara dels asteques? Va, no em vinguis amb històries. Sí. I qui pot fer un ritual satànic d'aquests? Hòstia, si no ho saps, per què em truques? Perdona, estic nerviós. Alguna cosa més? Falses adopcions? Sí, digues. Com? Hermanos de Changó? Tens el nom d'algun concret? Si no pots revelar les teves fonts, per mi te'n pots anar a fer punyetes. Penja, no perdis el temps. Diu que fa un parell d'anys hi va haver rumors d'adopcions il·legals per part de gent de sectes satàniques i que després feien rituals amb els nens. No sé què, de... Hermanos de Changó. Però no tenien el nom de ningú. I aquests hermanos de Xangó què són? Cristians, musulmans, budistes? Si són satànics deuen ser cristians. Si creuen en el dimoni, creuen en Déu també, no? No ho sé, ni idea. Bé, què estàvem dient? Jocs de rol, internet. Això. Aquí hi ha alguna cosa que se'ns està escapant. La noia d'informàtica. Potser ella en sap d'això. Em fa tota la pinta. Li pregunto. Espera un moment, penja. Tinc una... M'ho has dit tu que havien trucat uns hackers o no sé què per ajudar? No, jo no. Deu haver estat en Pere. On és? Ha anat a mirar això de la targeta de crèdit. Vaig a buscar-lo. No, espera. Estava pensant... Tot això té un punt d'exhibicionista, estem d'acord? Sí. Estava pensant que, no sé, en aquest tipus de casos segur que tenen la temptació de... El piròman que ajuda a apagar el foc. Saps què vull dir? Com aquests, que es carreguen la dona, l'enterren i després organitzen la recerca. Aquests hackers han trucat massa aviat, com si estessin esperant per fer-ho. Ja estan buscant el paio de la targeta. Les trucades a la ràdio s'han fet des d'un mòbil. Ho estan comprovant, però em jugaria el meu sou a que el mòbil també era robat. Aquests que es passen aquí davant de la pantalleta estan mitjonats. Fan jocs de rol, i es disfressen, i es reuneixen amb els ordinadors en macrofestes. És un perfil de sonat que lligaria. No entenc res. Tu no entens mai res. El piròman que ajuda a apagar el foc. Podem ajudar-vos, senyors policies tontos del cul? Ostres. Pere, vés a parlar amb informàtica que et digui qui són aquests hackers que han trucat per ajudar. A veure què em pots esbrinar. No hi ha temps. No hi ha temps! Hosti, per què no hi ha temps? En això no hi hem pensat prou. El temps. No hem donat temps per res. Què li passa al temps? 30 minuts. Només 30. I per què 30? Només en queden 12. Si el que volen és que els vegin, per què donen tan poc temps? No sé. Si saben el que costa localitzar l'origen, quin sentit té donar tan poc temps? Vull dir que en saben d'això d'internet, que saben més o menys el que trigarem a trobar-los. I està clar que volen que es vegin. Han trucat a les ràdios. Però si haguessin donat, què sé jo, 10 hores, un dia, mig món es connectaria i es farien famosos. Per què només 30 minuts? Hi va haver el cas d'aquell que va segrestar ETA. El Blanco, sí senyor. 2 dies. 2 dies i el van matar. Però 2 dies és un termini raonable. 30 minuts és una misèria. I allà, a més, hi havia una reivindicació. Aquí, pel que sembla, és que l'únic que volen és que la gent es connecti i ho vegi. Que la gent vegi com maten un nen de 3 anys. Fixa't que la dona ha posat la bomba just després que ho diguessin per la ràdio. 1 o 2 minuts després. Ha esperat a saber que ja era públic, però no ha esperat un temps prudencial perquè la gent tingués temps de connectar-se i ho veiés. Jo, si hagués volgut que em veiessin, hauria esperat una mica més. Hauria donat temps perquè la notícia corregués i tothom tingués temps de connectar-se i la veiés en directe. Nosaltres l'hem vista. Hosti, esclar, perquè nosaltres som la policia, nosaltres estàvem alerta. Però si és un joc, mentre ho vegi els que juguen ja n'hi ha prou. Llavors, per què truquen a les ràdios? Ai, Déu meu. Sembla que s'estiguin enfotent de nosaltres. Estan a punt de cometre un assassinat en directe. Un assassinat que el veurà tothom. Hòstia, i nosaltres no hi podem fer res. Ens estan deixant com uns gilipolles. Potser és això el que volen. Per deixar la policia com uns gilipolles no cal matar una criatura. No saben qui eren.
Els han donat les gràcies i els han engegat. Els han dit que la policia ja s'apanya sola. Merda. A la Santaneta deuen tenir la trucada. Podem saber el número. Truca. Bueno, que vagin a mirar-ho. A veure, aquests que investiguen això dels terrorismes, què? Acabo de passar, no tenen res encara. El temps. Segur que ja hi ha la tira de gent que s'ho està gravant i s'ho passaran els uns als altres per internet. Ho veurà tothom igualment. Només necessitem que se n'assabentin uns quants. Pere Puig. Sí, un moment, sisplau. Inspectora, Sí. el comissari. Li passo, Garralda. No. Tenim idees, però no tenim temps. La meva opinió és que és molt difícil que descobrim res útil abans del termini. I és clar que continuarem treballant, no ens anirem al bar a prendre unes tapes. No, perdoni vostè, perdoni'm. Heu de continuar treballant, em diu. No, ens n'anirem a casa, no et fot? Encara que ens diguessin on es troba el nen ara mateix, només podríem arribar si fos aquí al costat. No ho entenc. I segur que ho tenim davant dels nassos, no ho sabem veure. El nom. Això de Look Your Baby Die. En anglès. L'anglès és l'idioma d'internet. Pere Puig? Sí. Entenc. Ara li comento. Inspectora, Sí. és de Centraleta. Diuen que tenen una senyora que fa més d'una hora que sent plorar un nen al pis del costat. I diu que al pis del costat no hi viu cap nen, que si es la passen. Tu veus plorar aquest nen. Està clapant! No us la passeu-li a algú altre, gràcies. Això és la cosa més macabra que... Segur que ja hi ha la tira de gent connectada mirant. Hòstia, és un criu. Com a mínim hauríem d'impedir que la gent ho veiés com un espectacle. Quina extensió té la informàtica? 14 a 12. Com es diu? Anna. Anna, sí, sóc Garralda. Escolta, hi hauria alguna manera de tallar l'emissió de la web aquesta? Perquè la gent no ho vegi. No, censor judicial ni hòsties. No, tallar-la ara i a prendre pel sac. D'acord. Sí, ho entenc. D'acord. Doncs no he dit res. Adéu. Diu que amb una mica de temps es podria fer enviant un no sé què m'ha dit, un atac o jo què sé, però que trigarien i que si talla l'emissió ells no podrien treballar. O sigui, que res. Te n'adones del problema que tenim? Ja ho veig. El problema que tenim és que hi ha massa sospitosos. Comencem a fer la llista i no acabem. Sectes, sonats, jocs de rol, mares boges, pederastes, terroristes islàmics, hermanos de Xangó que juguen als rols dels nassos, hackers, sonats... Vivim en un món envoltat de sonats. Hi ha tants sonats que a vegades penso que els normals són ells i els sonats són nosaltres. N'hi ha per cagar-s'hi. Vivim en un món en què una bestiesa com aquesta la pot haver fet gairebé qualsevol. Hòstia, ja no queda temps per res, això s'acaba. La mare del nen està sola? Que jo sàpiga, sí. Li he dit a la Carme que de tant en tant li fes un cop d'ull. No hauria d'estar sola. Truca a veure què passa amb el psicòleg. Hosti, tenen uns nassos? Mira, saps què? Deixa-ho. Que el vol mirar psicòleg. Me'n vaig amb ella. Penso que l'única cosa positiva que podem fer ara és fer-hi companyia. Si això ha de petar ja no ho podem evitar. Ja tindrem temps d'enxampar-nos, passi el que passi. Segui allà. Perdoni, però em sembla que he recordat una cosa. Ho sento, inspectora, no li puc regañar. Tranquil·la, Carme, ja me n'ocupo. D'acord, inspectora. Laura, ara venia amb tu. És sobre això de les mares boges. Jo vaig conèixer una. Ah, sí? No em diguis. Sí, no havia segrestat cap nen que jo sàpiga, però deia que n'hi havia 3-2. La Tona, li deia, vivia a Sort al poble. Fa molt de temps que no en sé res, però donant-hi moltes voltes, i com que vostè m'ha dit que li digués qualsevol cosa que em vingués al cap... Sí, has fet molt ben fet. Quan érem petits i me la trobava pel carrer sempre em preguntava si havia vist els seus fills. A mi i a tothom, Vol que truqui la meva mare? Ella en sap molt d'això. Jo li puc trucar i... És una bestiesa, oi? No, mai se sap. És curiós que hagis conegut, però una dona que ara deu tenir 70 anys. No crec que hagi fet això. Esclar, però com que m'han deixat sol en aquest despatx i... Perdona, Laura, és que el psicòleg ja hauria de ser aquí. Heu trucat? No, és igual, estic acostumada. Està sola, vull dir. Mirin, el temps s'acaba. Truca.
Laura, tenim tothom mobilitzat. Estem fent tot el que és humanament possible. Esclar, esclar. Ja sé que són frases fetes, però t'asseguro que és veritat. Hola, soc Pere Puig. Hem demanat un psicòleg i no en sabem res encara. No, a tu potser no te l'hem demanat, però l'hem demanat. Doncs sí, que vingui ara mateix, aquí, al despatx de la inspectora Garralda. Digui el telèfon, el dels hackers. Ja no queda temps. Truca, però... Dona'm, ja truco jo. En una pel·li vaig veure una vegada una dona que li deien que el seu fill s'acabava de morir a la guerra i aleshores es donava de cops de camp contra la paret. Hola, sóc la inspectora Garralda, de la comissaria central. Fa una estona algú ha trucat des d'aquest telèfon oferint-se per ajudar en el cas... Has estat tu? Quants anys tens? Bé, mira, hem pensat que seria bo tenir qualsevol ajuda possible. Què pots fer per nosaltres? Què fas si se't mor un fill? Què fas? No ho sé. I heu descobert alguna cosa, els teus amics i tu? Jo a vegades m'imagino coses, sap? Quan vaig a parlar del jefe, em poso davant del mirall i assajo les cares que faré. No estic boja, Jo crec que hi ha molta gent que ho fa, això. Segur que sí. És molt interessant. Escolta, et faria res que vingués un expert de la policia per col·laborar amb tu? Perfecte. Dóna'm el teu nom i l'adreça. Ara en aquell despatx m'estava imaginant què passaria si... No has de pensar en això. Molt bé. Gràcies, noi. D'aquí una estona els tindràs aquí. És un xaval de 15 anys. Té que enviïn un cotxe a aquesta adreça i que parin amb ell. No crec que entreguem res, però s'ha de comprovar. Si només queden 3 minuts! Laura, no miris. Mentre el meu fill sigui aquí, jo estaré mirant-lo. Molt bé, no t'ho puc impedir, però no em sembla una bona idea. Estic acostumada a estar sola, i sempre he estat sola. La meva mare viu al poble. Però ara ja no, perquè va néixer al pol i ja vaig deixar d'estar sola. És un nen tan... Ara perquè el veuen així, dormidet, però si estigués despert no pararia amunt i avall, amunt i avall. Laura... Però si els calaixos els he de tenir lligats, perquè no els obri, perquè tot ho toca. I els endolls encara els he de tenir tapats, perquè allà em veu un forat i em posa el dit. A casa hi ha un balcó i hem hagut de posar un baldonet perquè si em deixo la porta oberta, la més mínima el tinc a fora llançant coses al carrer. Les pinces d'estendre. Les he hagut d'anar a buscar 3 o 4 vegades. I no s'enfila la brana, no, però aquest és molt capaç, Perquè abans de l'any ja caminava. Déu meu! Hi han hagut de donar alguna cosa, si no, no estaria tan quiet. 3, 2, 1! Laura! Un minut! Què? No miris, sisplau. I tant que ho miraré! I tant! Quan arribi al final, tanca els No ulls. els tancaré, no els tancaré, no! Laura, t'havia dit que no miressis. Claudi, hola. Has pogut portar la disfressa al nen, l'has vist? Sí, estic plorant. És que... Ja sé que no t'agrada que t'expliqui coses de la feina, però és que... Saps aquell nen que va desaparèixer al parc? Doncs avui m'han posat a una pàgina d'internet i la seva mare era aquí a la comissaria i he vist com li posaven una bomba al llit i em feien esclatar.
No, després de l'explosió, la imatge s'ha perdut. Clàudia, ha estat una cosa més. Sempre penso que ja ho he vist tot, que no hi haurà res pitjor, i al cap d'una setmana, al cap d'un mes, passa una cosa com aquesta. Ai, Clàudia, no entenc res. La gent no ho sé, però jo potser sí que em tornaré boja. No, ara estic sola. Clàudia, digue'm alguna cosa que m'ajudi, sisplau. Jo també t'estimo. Escolta, que potser sí que m'ho podré arreglar i vindré a veure el nen una estoneta. Sí, no et preocupis, ja respiro. Que sí, que ja ho faig. I tu com estàs? Ja t'ho explicaré. Sí, encara ploro. No, gràcies, no cal. Un petó. Se l'han portat a l'hospital. La Carme García ha anat amb ella i hem pensat que era millor que l'acompanyés una dona. Ja hauria d'haver anat jo. No havia vist mai una cosa semblant. Bé, ara només hem d'esperar. Algú ens trucarà. Sigui on sigui, algú ha d'haver sentit l'explosió. O potser no. Potser era en un lloc aïllat. Doncs si ningú ha sentit, com els d'informàtica no ens diguin res, no sé pas què fotrem. Agafo el telèfon? Ribó. Sí, un moment. Són els de premsa, diuen que ja no poden parar-ho més, que els hi han de dir alguna cosa. Ara vaig a parlar amb el comissari. Ara la inspectora Garralda parlarà amb el comissari i us direm alguna cosa. Molt bé. Què està passant? De què? En aquesta ciutat hi ha algú que agafa una criatura i la fa rebentar i fa que ho vegi tothom. Què cony està passant? De sobte apareix algú que fa això i... El meu fill és a la festa de carnaval de l'escola vestit de policia. I aquesta pobra noia va caminar a l'hospital després de veure morir seu fill per una pantalla. Com lliga això? Com lliga, No ho sé. Jo ja fa anys que vaig decidir que no volia entendre res. Jo els agafo, els porto davant del jutge i me n'oblido. És l'única manera. I tot just comença el dia. Encara no són ni les 12. Nosaltres l'únic que hem de fer és enxampar aquests cabrons. No ens podem aturar pensant què s'està convertint aquest món. Això és per les tertúlies de la ràdio. Nosaltres només som policies. Sí. Doncs n'hi ha per cagar-se. Inspectora, vull que vegin una cosa. Què? És un muntatge. Què és un Com muntatge? a mínim l'explosió. Què és el que hem vist? Una llum taronja i com si tot explotés. Després, a l'instant, s'ha perdut la connexió. Sí o no? Sí? Bé, per lògica, si hi ha hagut una explosió, la càmera, l'ordinador, tot ha de petar. Doncs no. Un moment. Miri, si aturo la imatge aquí es veu. Veuen aquests perfils? És un efecte, no ha explotat res. A més, està ben fet, però no és cap meravella. Qualsevol persona amb una mica de coneixements informàtics que s'ho miri fredament se n'adonaria de seguida. L'efecte està preparat i quan arriba el moment s'insereix, però hi ha un salt, sempre hi ha un salt. I si analitzes les imatges te n'adones de que és fals. O sigui que, sincerament, ara encara ho entenc menys. Què és el que no entens? Tot aquest merder perquè al final no exploti. O sigui, que el nen encara està viu. Jo només dic que l'explosió ha estat un truc i dolent i que qui ho ha fet sabia que ens n'adonaríem de seguida. N'estàs segura? Completament. Només era una imatge. Amb què han portat la mare a l'hospital? Amb un camuflat. Que hi parlin per ràdio, que li diguin que no hi ha hagut cap explosió, que encara no... Bé, que no ha explotat res. Ho sap algú més? D'aquí no, però si hi havia gent connectada segur que se n'han adonat. Comissari, Garralda, a veure, estic aquí amb la informàtica, que diu que l'explosió ha estat un efecte, un truc, que és mentida. Ella n'està segura. Que si ho podem dir a la premsa. Vostès sabran, jo ja els he dit el que hi ha. Jo crec que sí, que ho podem dir. D'acord. Sí. Ara mateix pujo. Ribó. Sí, un moment. Però què collons dius? Quan? I és aquí baix. Què? El nen és a baix. L'han trobat a la porta de la comissaria. Sí? No, en Pere Puig no s'hi pot posar ara, de part d'aquí. Teresa, què?
Teresa i prou. Molt bé. Sí, puc donar-li un recado al Pere. Digui'm. Perdó? Està segura que vol que li digui això? No seria millor que li digués vostè mateixa? D'acord? D'acord, molt bé. Adéu. Què dimonis vols que ens digui el nen? L'hem de portar a l'hospital perquè se'n mirin. A més, la seva mare també és allà. No portava res més, el criu? No, només això, penjat. Collons, havia de tenir aquí mateix. No han passat ni 10 minuts de l'explosió. Tothom ha sortit a regirar els voltants. Al Ribol ha semblat veure un cotxe sospitós i ha arrencat a córrer. Qui serà la bruixa dolenta? Quan tornarà? Potser el proper cop, inspectora Garralda, potser s'emportarà el seu estimadet David i potser aquest cop la bomba sí que esclatarà. El joc està a punt d'arribar al final. No perdi el temps buscant-me, no em trobarà. Només vull que accepti que sóc jo qui ha guanyat. Vull que rendeixi. I per demostrar-m'ho, vull que deixi de ser policia i vull que deixi de ser-ho ara. Inspectora, reculli les seves coses, fiqui-les en una caixa, vagi-se'n i no torni, mai més. Faci-ho immediatament, després de llegir aquesta nota. Només així salvarà la vida del seu fill. I quan surti per la porta, vet aquí un gos, vet aquí un gat, i aquest compte de por s'haurà acabat. Hola, soc Maria Garralda, la mare del David Casas. Vull saber si el meu fill és a l'escola, a classe. Sí, vull saber si és a l'escola. I vull parlar també amb la seva tutora. Em voldràs dir què cony passa? Collons, et demana que deixis la policia? Això sembla. Sí. Hola, Esther. Sí, el David és a classe? Ai, gràcies a Déu. Escolta'm, bé, és molt important. Ara el vindré a buscar. Vindré jo mateixa. Sobretot, no el deixis sol, ni un segon. Ho has entès? Ni un segon. Ja t'ho explicaré després. Tu vigila'l i no el deixis sol fins que jo arribi. D'acord? Gràcies. Aquest és algú a qui has ficat a la presó, segur. O família d'algú. Oh, no, potser només és una boja que s'està divertint amb mi. Et demana que deixis la policia perquè no la busquis. Sap que la buscaré, sap que tots la buscarem. I la trobarem. Pels meus collons que la trobarem. I si no la trobem? Qui pot voler que deixis la policia? Potser és algú de dins. Com vols que sigui algú de dins? I per què no? Sap que tu portaries el cas. És algú que vol que deixis el cos. El joc està a punt d'arribar al final. No perdi el temps buscant-me. No em trobarà. Només vull que accepti que sóc jo qui ha guanyat. Vull que es rendeixi. Bestieses. Treballem. Què cony hem de treballar? Inspectora, sisplau. Estudiem aquesta nota. Ni estudiar ni res. Vaig a buscar el David. No me'n puc anar. Així no. Fotis, Garralda, no fotis! Inspectora, reculli les seves coses, fiqui-les en una caixa, vagi-se'n i no torni. Sisplau. I jo recolliré les meves coses, les ficaré en una caixa perquè estigui contenta. Me n'aniré i no tornaré. No pots. Pensem. Per què va per tu? Repassem els teus casos.
Des del principi la trobarem. És carnaval, tothom va disfressat. Què dius? Si algú volgués venjar-se de mi em fotria un tret. Això és... No te n'adones? De què? Aquest és el final del joc. Va fotre'm sense cap motiu. I és el joc d'Omegal, una demostració de poder. Jo no tinc cap importància, només sóc la diana a la qual fa punteria. És un joc de merda. Els d'informàtica aviat trobaran l'origen de la web. Per qui l'agafarem? Sap tot el que farem. I no l'agafarem. I si l'agafem és igual. Demà en vindrà un altre i demà ha passat un altre més. Té raó. Sempre guanyen ells. Si haguéssim de fer cas de tots els bojos, no podríem. Pensem, l'agafarem. Deixa ja de ficar coses a la caixa. I què vols que faci? No penso passar-me les nits llevant-me quan senti qualsevol soroll. A canvi de què? I com saps que es quedarà contenta amb això? Com saps que no continuarà jugant amb tu? No ho sé! L'únic que tinc clar és que n'estic fins als collons d'aquesta feina. De veure la gent plorar mig histèrica, d'escorcollar d'escampats per acabar trobant-hi el cos d'una pobra noia a la que acaben de matar sense pietat. Va mirar els ulls d'una cria i ha llançat el seu nadó a les escombraries. I no entendre res. Estic farta de tanta bogeria, d'haver-me d'empassar tanta merda i de fer-ho empassar a la meva família. I total, per què? El que fem no serveix per res. Mai canvia res. Saps que això no és veritat. Sortiré per aquesta porta i no tornaré. Els herois són pel cine, per aquestes pel·lis que veus amb la teva xicota. Això no és cine, Pere. Aquí no sempre hi ha un bon final. Parla amb el comissari, com a mínim. Per què? Jo què sé, d'acord? Ja sé que jo no tinc fills i que no puc entendre com et sents. Collons, quina merda. Què dimonis? Collons. Què passa? És de la Teresa. Diu... Ho entens ara? Vols que t'ajudi a portar les teves coses? No. Deixa'm sola un moment, sisplau. Pere, si l'agafeu... Res. Ves.